Estem en les instal·lacions, en l'exposició d'Abadí Segura i estem en Rafael Abadí Segura. Gràcies per acollir-nos així en la teua exposició. Molt bé, doncs així la tenim a la vostra disposició. I bueno, la qüestió és que vas a traure un llibre que és Alcoi sobre el modernisme, Art Nouveau, el modernisme. No es pot dir un llibre, serà una revista de 32 pàgines a tot color i dibuixat. És tot dibuixat a color sobre el modernisme en Alcoi. Tant edificis com monuments, com les plaques que hi ha en el viaducto, o els àngels que hi ha tant en el cementeri com en l'església de Sant Jordi, o sigui, tot el que siga modernisme. Sí, i la forma que tindrà la porta serà aquesta? Sí, serà... Això són les proves d'impressió? Sí, o sigui... que van imprimir demà i vaig acabar de repassar-ho, perquè això ho he de fer avui, perquè demà imprimisquen i el dilluns traure-ho al carrer. Anem a traure-ho per a festes, que és una cosa molt interessant. Jo crec que me se va ocorrir perquè tots els dibuixos ja es tenia fets. I només era qüestió d'ultimar detalls, treure-li un poquet de història de cada edifici, anys, els arquitectos i algunes característiques, i jo creia que, vamos, m'ha costat una miqueta, però no, està pel dilluns o dimarts, està en el carrer, totes les papeleries. I tens així, ens has preparat unes qüestions, uns exemples d'algunes coses per a que la gent que estiga veient-nos es pugui fer una idea de lo que es pot trobar en aquest llibre. Estos són els originals que ja he fet jo que a través de això durar almenys 15 anys. Això estaves dient-me que era la farola del principal. Això és una farola de modernisme que està en el teatre principal, la font del Molinar, que la cúpula, una salamandra que hi havia en l'estació del Norte. Això és una estufa, estaves comentant-me. Sí, una estufa salamandra, és que es diu salamandra. Sí, això ha estat per 70 anys en l'estació del Norte. El clàssic, el quiosco que hi havia enmig de la plaça, que el va fer don Joaquín Arcil Lesnar, això és molt bonico, estava fet en trencadís i en l'estil modernista. Esta és una làmpara que hi ha en el círcul industrial, que té moltes coses, el círcul industrial té molt, coses molt boniques, és àngels que fan de suport al Sant Jordier del Xicotet. Sí, que estan en l'església. En l'església, pues, es ha tingut que dibuixar, i un altre del cartel del viaducto de Canalejas, les cases que hi ha en el País Valencià, el número 26 i 30. I el llibre explica on està la casa, sí, qui la va fer, de quan era? Sí, Nany, Paquie, que era el dueño, este és el conservatori, entonces, quin any es va fer, qui va aprovar el projecte, i algunes característiques que hi hagin, la casa mateix, en fi, així n'hi ha moltíssimes, i tots són en estil modernista, o sigui, són tot el que hi ha, i entonces així estan detallats els balcons, com, qui es va fundir, per què, en fi, tot això. Este, per exemple, és molt bonico, que ha desaparegut, aunque està a l'edifici, el Teatro Calderón, com era antes. I així n'hi pues, ha pues, vora de 20 edificis i moltes, per exemple, el monument de Cervantes del 1905, pues, també és modernista. Perquè és edifici, bueno, és modernisme, per tant, pertany a aquesta època, als principis de 1900. No? Sí, està des del 1901 fins al 1918. Tot aquest període és modernisme. Després ja n'hi ha un altre període que passa, fan uns altres edificis que es diu secesión, que és a base de tot coses, elements geomètrics, redolins, quadrats i coses llargues, com per exemple, pues, què diria jo, el Matadero, o la fàbrica de Solrayo, o el pont de Sant Jordi, o papeleres reunides, el bambú que diem, o el tanatori damunt de Sant Vicent, o sigui, això ja és una altra època, i després està l'Art Deco, que possiblement al millor de ser un any o dos aniré dibuixant coses i ho traurem. Una altra cosa que vaig a traure possiblement per Nadal seran totes les fonts públiques del Coi, que ja les tinc dibuixades en color. En tinc vora 50. De tamany gran. N'hi havia unes quantes, eh? Sí, el que passa és que no estan totes ara. Bueno. L'última que van llevar va ser la del Font del Vidre. Mm. La Font del Vidre l'han llevat, ja no està. I n'hi ha pues, moltes que han desaparegut. Pues la font de la Rata, la font del Tossal, pues queden allí vestigis, però han desaparegut.
Però així i tot, jo les tinc recollides, les vaig fotografiar en els anys 70 i les ha pogut reproduir, les ha dibuixades, i per lo menos contar la història d'elles, perquè hi haurà molta gent que quan les veig es sentirà identificat quan anava per la font, quan anava a omplir el poal d'aigua o quan anava a omplir el botilló. Són records de sempre, però de moment el que tenim és que ara mateix eixirà... Sí, Art Nouveau, Art Nouveau en el coll. Eixirà este llibre i estarà en les papeleries, a un preu prou interessant. El llibre és una revista perquè seran només 32 pàgines. Estarà a la venda en totes les papeleries i a un preu mòdic. O sigui que no és... Però, clar, a tot color, pues, sense voler, pues, se'n passa una miqueta de preu, però mòdic, que seran 5 euros o una cosa així, o sigui, no se'n passa més. I tot això jo crec que és donar a conèixer el coll el que tenim, perquè és que és un dolor que veig que coses que tenim en el coll la gent pues, no les coneix, no sap el per què ni el com i per què es dona la circumstància i per què nosaltres li donem aquesta importància. Perquè és que art modernisme, o sigui, Art Nouveau, ha hagut en França, en Itàlia, en Alemanya, en Anglaterra, diferents noms. Però la característica que tenim així en el coll és que l'Art Nouveau d'ací del coll, quasi tot, és en pedra. Picat en pedra. Tu te'n vas a Barcelona, també n'hi ha verdaderes joies, però normalment es feien en rajol, en cement, no, així està picat en pedra. Clar, això era, necessitava un poder econòmic enorme i això es donava en el coll en aquell temps. Gràcies a la industrialització es va produir que aquestes persones que podien dispondre d'aquests diners pues, se'ls van gastar. Empleaven a ebanistes, empleaven a canteros, empleaven a escultors, forjadors, fundidors, vidriers, pintors. Donaven una quantitat de feina enorme. Van manejar l'economia. Molt, moltíssim. I tot això es donava perquè hi havia un poder econòmic. I sobretot, ja el dic, fundidors. Si hi ha obres molt bones en bronze, en ferro, i tot això, pues, claro, valia molts diners, no era qüestió de fer simulacres de... No, això valia molts duros. I es va donar així cas en aquell entonces, 1920 és quan va haver el més gran auge de l'Art Nouveau en Alcoi. Pues estem atents al llibre i moltes gràcies per fer-ho també. Sí, pues jo, perquè sóc un enamorat d'Alcoi, m'agrada. I jo dibuixo, m'entretinc i ho dono a conèixer. Això no és, jo no sóc un gran dibuixant, però si ho dones a la gent un poquet escudellat, en coloreig i explicaet, senzillo, doncs jo crec que això la gent ho aprecia.